tots els assistents des de la plataforma Passarà els Trams de Conill. Els que no ho sabeu, aquesta plataforma va començar amb un grup petit de veïns de la Figuerosa que té el projecte de fer una planta com en principi diu el compostatge en els plans de Conill, però els que més segons que la planta de compostatge en principi acabaria com a fitxa com la de Concert amb una botella de merda de Barcelona, que és un carrer per la nit els carrers plens de residu de Barcelona, i sobretot perquè està dintre d'una zona protegida, una zona protegida de l'ocell. Llavors, el que volem és que aquí, amb aquest carrer, amb aquestes terres de Conella, si no s'han sigut terres de Barcelona, o si el que tenim en valor, ens ho facin malbé. I el que diu que apostem és per tindre apropiat per un cultural viu, on la gent jove pugui vindre, no pugui vindre aquí, que tinguin els seus fills aquí, que la gent jove no vingui millor, o nous, o que tenen la família, que tot és el cap. Però que ens oferim, ens hem oferit alguna cosa, que ens oferim el carrer. I després d'això, aquest setembre es va fer la Fira de les Verdes, de la Fira d'Ordó. I només es fa una cosa petita, que la fa un sol petit territori, i el fer la Fira de les Verdes, doncs no, per què no? Mirem què passa a Catalunya. I va vindre moltes comunitats d'arreu, cada una amb una problemàtica diferent, es va fer el que ens cal, com sempre tot amb un plan festiu, i no amb un plan de natiu. A veure, i buscar l'opció, no veure què podem fer. A veure d'això, ja dic, doncs, fem un mapa de les verdes de Catalunya. En principi, aquí tenim, doncs, més de 60, cada una amb una problemàtica diferent. Poden ser des dels polis, poden ser des de les incineradores, pot ser a les nuclears, o sigui, hi ha de tots els colors i tots els gustos. I avui, doncs, ho volem presentar perquè jo particularment no pensava que hagués de fer. Però, i segur que ens hem deixat moltes. I ara, al fons, us faré una presentació de com podeu actuar no cada massa presentacions perquè són superconeguts, però tenim el Josep Pobres que ens parla més o menys sobre la salut i ja coneixeu que és un activista que està de Rosa Revolució, que està amb els transgènics, que ens està parlant moltes vegades de recuperar les plantes per les superes per curar malalties, que no cal que estar productes químics. I bé, no sé com dir res més perquè el coneixeu. El Pep Riera és un pagès també activista, superconegut, que està parlant per l'agricultura ecològica, per, no sé si això és, si és bé, però com mirar la economia una mica el que es feia abans i què passa amb l'agricultura d'ara, on veiem amb aquest tipus d'agricultura que hi ha actualment? Que tenim que fer una partida de continuar o això el que farà és deixar terres ermes? O diu que la gent com que no hi hagi gent que continua fent el treball de més països. I com no podria faltar, necessitem un aturat perquè, clar, això són imprescindibles, doncs, on són els indicadors, però després, quan vens a parlar amb el tan impersonal com és de les administracions, els hem de parlar el seu idioma, perquè si passa molt bona voluntat a dir el que t'està passant, s'ho passa molt bé. Llavors necessitem algú que parli el seu llenguatge i que... però és més difícil, eh? O sigui que es pot... sempre fa falta tot, o sigui, ningú és, tothom és imprescindible, des del que porta els cartells, des del que fa publicitat, des del que parla molt al costat, o sigui, tots són necessaris perquè les coses canvien. I aquí doncs, tenim tres personatges, curiosament, que fan difusió de tot això i aquest, aquest llavi de guants, que sense res que els apanyes coses dins de l'aparell natural, o sigui que s'ha d'agrair.